Molt bones, benvinguts aquí una altra vegada aquí a Gaudir del Rol. Estem avui amb 4 invitats d'excepció. Tenim aquí a Edu. Què tal, Edu? Com estem? Pues aquí estem, sense càmera, però estem. Bueno, ja us ho aguantarem en un futur, però bueno, així podem disfrutar de la teua bellesa inhumana, com el teu personatge. Aquí també tenim a Josep Gras. Què tal? Com està, Josep? Molt bé, és la meva primera vegada online. Ben fet, sempre s'ha de provar coses noves. A veure si tu passes bé, que és la intenció. Sí. Després avui també ens acompanya el Luis Torres. Què tal, Luis? Bé, estic bé. També és la meva primera vegada online i amb ganes de provar el PBTA i el monstre de la setmana, no? A veure què tal ens ho passem i farem una sessió curteta, però bueno, ja anirem fent. I aquí, per últim, per acabar de presentar-los a tots, tenim el Jordi. Hola, Jordi, què tal? Què tal? Molt bé, molt bé. Esperant per començar. I presentarem una miqueta els personatges perquè la vam fer la sessió 0 sense gravar per crear una miqueta el món i crear els personatges i va quedar realment una cosa molt interessant. I m'agradaria, si no us importa, en l'ordre que vulgueu, que feu un petit resum dels vostres personatges per a ficar-nos en antecedents. Si vols començar, Jordi, tu mateix, que ha sigut l'últim en parlar. Bueno, pues bàsicament és un tio estrany, d'aquests que no aguantes gaire estona mirant-lo fixament. Bon negociant, o això es pensa ell. Un tio nascut a l'interior que ha anat cap a la costa a buscar oportunitats de negoci, festa, una mica de tot. Que ha arribat a tenir un bon cotxe, però que ara mateix el té ple de bonys i, bueno, diguem, un negociante venido a menos. Molt bé. I després farem al revés, venga. Luis, què tal? Presentamos a Jonás. Bueno, a ver... bueno, Jonás es un home que viu a Àustria. Bueno, el que passa és que estem a una Àustria, bueno, hi ha una Europa una mica diferent de lo que és ara. Després ja ho comentaràs. I és un jueu. El que passa és que és ocult la seva religió, bueno, la seva, diguem, aquesta característica la té oculta, perquè estem en un món on els nazis han guanyat, no? La Segona Guerra Mundial. I ell és un home que intenta passar desapercebut, tot i que té un entrenament militar, inclús, i és una mena d'agent secret de la CIA i del Mossad. Bueno, és un home una mica peculiar. I exteriorment, el que es veu d'ell és un home molt mediocre, que intenta passar desapercebut, amb la roba inclús una mica vella, gastada, no aparenta luxe, tot el contrari. I, bueno, aquesta aparença de mediocritat en realitat està amagant tot un... És molt intrigant, molt reflexiu, no? Hi ha tot molt conspiranoic, també. Hi ha tot un rerefons allà ocult, no? I, bueno, a veure com se desenvolupa, també. A veure què tal. I tu, Josep, què ens pots dir d'Itriov? Pues és un senyor que és armeni de naixement. La seva família va haver de marxar als Estats Units. Actualment és agent de la CIA i és una persona desconfiada i intrigant. I com té un cert desarrelament i no sentir-se ben bé que pertany a un lloc determinat, va molt a qui millor el pagui. Molt bé. I per últim tenim a Darrow. Darrow, què ens pots dir de Darrow, d'Edu? Bueno, pues, per entendre Darrow hauríem d'entendre una mica el món en el que estem, on els alemanys van trobar un dimoni abans de perdre la guerra
i van pactar amb ell, provocant que lentament els dimonis s'apropiessin del règim nazi, que ha anat prosperant a base de que, bueno, de que els altos cargos són bàsicament dimonis disfressats. En aquesta realitat una mica, bueno, potser una mica pitjor que la nostra, i ja és dir, Darrow vivia feliçment amb la seva dona i, bueno, com que al final estem parlant d'un règim que entendrem que no són massa bona gent, pues efectivament li van matar la dona. Sembla bastant típic, però és el que va passar. A partir d'aquí Darrow estava desconsolat i volia morir. Volia morir, la veritat. Estava pensant en el suïcidi molt seriament. I llavors va aparèixer, va picar a la seva porta un grup de mags. Un grup de mags que cal destacar que no són bons perquè són mags nazis també, amb la qual cosa podríem pensar que els mags fossin bons, però no és el cas. Però li van oferir una proposta bastant raonable en la que ja que vols morir, pues et permetem convertir-te en un dimoni i venjar-te dels dimonis que han matat a la teva dona, perquè, sorpresa, en realitat són dimonis, els nazis. Clar, Darrow va veure una mica així com a, hòstia, això serà veritat, però li van demostrar que sí i va decidir que efectivament es transformaria en un dimoni per infiltrar-se dintre del règim de dimonis nazis i destruir-lo, però també hauria de destruir en algun moment els mags nazis, perquè al final també són nazis. Bueno, és molt complicat. Té molta projecció al futur, però aquí està Darrow, que ara és un dimoni. Molt bé, perquè com dient, aquest món, a l'hora de crear els personatges, va anar... Entre tots vam ficar el nostre granat d'arena per a l'hora de crear. I al final vam arribar a un consens de que seria a l'època actual, una Europa diferent. Podríem dir que la història, una anomalia històrica respecte a l'actual, en la qual la Segona Guerra Mundial va acabar amb unes tables estratègiques perquè els alemans van aconseguir, gràcies als dimonis, van robar els planos de la bomba nuclear, el projecte Manhattan, i van crear la seva just a temps de poder ensenyar als Estats Units i dir-los que si mos amenaceu massa en la bomba atòmica en altres, està molt bé que hagueu tirat la vostra a Japó. Japó sí érem col·legues, però tampoc tant. Però si mos toqueu massa els nassos, nosaltres tiràvem la bomba atòmica a altres i van dir, home, tampoc mos posem així. I se va quedar amb tables. O sigui que Europa està dominada pel Tercer Reich, molts anys després, encara que fins que no surti una premissa diferent a la línia que anem jugant, això sempre es pot parlar a l'hora de jugar, el món l'hauríem paregut a ara. Poden haver diferències que anirem matisant durant el joc. A Espanya i jo, pel meu compte i riesgo, he suposat que haguera passat una mica pareixut com va passar, que quedaria fora del Tercer Reich, governat per Franco, i després no ho han matisat, però pot ser que haguéssim passat en democràcia o pot ser que no, que hagués hagut algun governant titella, però bueno, això ja queda una miqueta més a l'aire. M'he pres unes llicències, un meseo, i tu, al descriure el personatge, vas dir, i has dit ara, que eres de l'interior de la península. I jo t'he col·locat al Barracín. Perquè m'ha pareixut bé. Perquè és l'interior, de la Teruel, m'ha agradat molt la zona com vaig a visitar-la i dic, pots ir al Barracín. I ja està. Sí, i que, per cert, lo dimoni gran o gran dimoni que està al cap de tots els dimonis que estan dominant el tema de nazi, també mirant meu, jo crec, si us pareix bé, que pot ser Lucifer. El Lucero de l'Alba, un àngel caigut que es va convertir en dimoni. He sigut el diable que ha apareixut com a gran dimoni i està al cap de tots. Per què? Bé, tot tindrà un motiu. Us pareix bé? Sí. Perfecte. Sí. Més que res, perquè com que vam fer una miqueta la història entre tots, també que tinguem una miqueta de consens, perquè igual algú també tenia alguna idea diferent i sempre es pot parlar i mirar d'arribar a crear una història xula entre tots.
Doncs bueno, començarem. Veiem un animal corrent pel bosc. Un conill està saltant una miqueta amagat entre mates i de cop s'amaga perquè passa algú corrents. Aquesta corre un tros, sa pare, és una noia, porta vestit d'esport per un bosc. Porta el mòbil enganxat aquí amb uns cascos i va parlant mentre fa esport. I va parlant entremig d'aquells arbres frondosos, un bosc de pinars. Entra la llum, però ja és entrada la tarda, ja comença a fer fosc. Ja les ombres entre els arbres cada vegada són més fosques. Però pareix que estigui acostumada per aquí. Va saltant de pedra a un altre i continua camí pel camí. I sentim que diu: sí, ja sé que estàs vivint i que no t'està anant bé, però torna, home, al poble, que m'he enterat que ho has perdut tot. No, home, però ja saps que la teva família està aquí. No et faltarà de res. Després pots tornar a començar. I mentre va parlant així i mantenint una conversa, de cop sent un soroll. I es gira i diu: què hi ha allà? Qui és aquell que hi ha allà? Sí, un segon, que... Perdona? En aquell moment veiem a l'altra banda del telèfon. A l'altra banda del telèfon està un meseo. Un meseo. Amb qui estàs parlant? Qui és aquesta noia? Una mica conversa de germans, no? Pot ser. Germana... No sé. La germana? Podria ser la germana. Pues sentes que ella diu això pel telèfon, que diu: un moment, sí? Però... Perdona, estàs bé? Tu sentes això que diu al telèfon i diu: però què és això? Ah! Sentes un crit i després sentes un... i se senten els sonidos del bosc. Pues tocarà sortir de viatge. Com reacciones? Estan al telèfon agarrat a l'orella. Home, suposo que intentes contactar, intentes saber alguna cosa, però al no obtenir resposta el que fas és agafar les claus del cotxe i arrencar a córrer. I pel camí vas trucant al rest de la família o dels col·legues, depèn. Perquè per com ha anat i un soroll que ha fet, allí hi ha algo raro. Algo raro. I clar, en aquell cotxe, com que ha passat algo raro, quan esteu circulant, que ja es veu el Barracín al fondo, hi ha 3 persones dins del cotxe. Perquè conduixes tu o conduix un altre? Meseo. Condueixo jo. No. Condueixo jo perquè és el meu cotxe. O sigui, conduix Jonas, claro, perquè no... Està just de pasta, un Meseo. Sí, perquè ell no tenia... Un Meseo no tenia pasta i em va demanar el cotxe. El meu superbòlido està una mica trotinat, però... Escolta, per anar per la costa, en plan, sense capota i les portes abollades, va la mare bé. Però igual per anar fins al Barracín, no. Vale. Bueno, jo no em refio i dic, prefereixo conduir jo encara que sigui anar al Quinto Pino. I bueno, anem al meu cotxe, que és una mica cutre, eh? És un cotxe d'època soviètica
Bueno, no, que no hi ha Unió Soviètica. Un cotxe alemany d'aquestos baratos. Per què has anat, Jonas? Eh? Què t'ha dit un meseu que t'ha fet que anessis? No, m'ha dit una trola. Jo crec que no m'ha dit la veritat. M'ha dit que allà hi ha al Barracín hi ha uns nazis allí xungos que li podem treure documentació interessant sobre el passat de com va guanyar el nazisme, no? Per La cert, Segona Guerra Mundial. Hi ha uns nazis allà de vacances, bueno, estan allí visquent de relax, ja són grans, i hi ha paper, i bueno, van ser antics als càrrecs, però és que ara ja estan retirats, i que podia ser interessant, no?, espiar allò i treure informació. Això és el que m'ha dit. De fet, podria ser que passés alguna raro amb els alts càrrecs quan es retiren i que se'ls perdi la pista per algun estrany motiu. I després de sobte apareguin nous alts càrrecs joves que sospitosament actuen de formes molt semblants. Potser és això el que... Vale. Tira'm, ja que estàs, Jonas, tira'm els punts que s'ha de tirar al principi de cada misteri. Sí, això... A veure si ho faig bé. De tirar dins la teva fitxa dels moviments específics ha d'haver uns punts que té que tindre uns daus. Li tires i en principi ja estaria. Si no m'equivoco va... Com obria la fitxa? Perquè... Ah, espera. Ja la tinc. Vale. Character sheet, atributs? No, character... Estirar... Look... Tens que tindre un en anglès, no sé com se diria uns punts. He de tirar un dau de... Aquí què són? 2 daus de 6? 2 daus de 6 més agudesa. Més sharp, diria. Without sharp, vale. No tens algo de tela o algo de tela d'aranya o alguna així que sigui com que aconseguissis punts d'influència? Un moviment dels teus específics? He llençat? Ha sortit alguna cosa? Has tirat astúcia, directament, no? En principi hauries de tirar... Claro, has tirat 2 daus de 6 més astúcia, no? Sí, sharp, no? M'has dit? Sí, un 8. Vale, doncs te dic que amb un 8 tens un punt d'influència. Vale. Amb un punt d'influència pots gastar-lo durant tot el misteri i pots fer una d'aquestes preguntes. Esta persona està connectada amb els esdeveniments actuals del que diu, més del que diu, quan hi ha i on tindrà lloc el següent esdeveniment crític, què vol el monstre d'aquesta persona, està connectat a misteris anteriors que hem investigat, com està connectat aquest misteri amb el quadre complet. Si no, ja passaré... Tens el PDF que vaig passar, tindries que tindre els moviments específics dintre, vale? I allí està i tu penses, pots, no falta que ho facis servir, pots fer servir quan vulguis, que diguis, aquí seria interessant saber això, me gasto el punt d'influència que tinc acumulat. Tu apuntes en alguna banda de la fitxa que tinguis com que tens un punt d'influència i el pots gastar quan vulguis. Vale. I Darrow, també t'ha colat lo dels alts càrrecs nazis? T'ha trucat Jonas? Pot ser per dir que jo, això? al sentir el Jonas que anava a investigar algú al càrrec, pues ho he vist interessant. El que passa és que la veritat és que començo a sospitar que potser no ha sigut tan bona idea venir perquè no acabo de veure la solidesa del que m'ha explicat el Jonas, no? I al final
Bueno, veurem què passa aquí. I tu, Triof? Com has acabat en aquest cotxe? Pues jo l'explicació del Jonas no m'acaba de convèncer, però l'he vist alterat i com que hem coincidit altres vegades decideixo seguir-lo a mirar-lo d'ajudar. Perfecte. Jo estic que dir que aquí estic d'incògnit, és a dir, només el Jonas sabria en realitat el que sóc jo. Bueno, no exactament tot el que sóc, però sí part. Perfecte. I veu el Barracín davant vostre. El Barracín, si no ha estat, té una carretera que passa per baix. Comença el poble més pla, hi ha una part baix, hi ha un pàrquing que pots aparcar a la part baixa i després el poble és en vertical. I té unes muralles derruïdes que l'envolten per dalt. Baixen pels costats i l'envolten una mica per dalt. La part de baix està oberta. Aparcaríeu baix? Suposo que aparcaries baix, és més fàcil. Ficat per aquell poble, cara amunt... Jo on sigui més barat, o sigui que no hi hagi que pagar. Sí, pues sí. A baix és un pàrquing gratuït. Baix. I aparco jo. Perfecte. I m'asseguro de que sigui gratuït, que no hi hagi cap història de que a determinades hores o que vingui la grua. O sigui, m'asseguro bastant. Pregunto a algú, si trobo algú, clar, no ho sé. Sí, sí, sí. Arribem de dia? O... Com arribeu? Jo passava al tard. Des de... On heu sortit, per cert? Estàveu a la costa, por ahí. Estàveu a Barcelona? Potser? Tarragona? Estàveu a França? Ja heu vingut de més lluny? Dic opcions. Estàvem a Marsella. Perquè... A Marsella? Sí, allí hi havia molts contactes allí, estàvem... Ahir ens vam reunir. A Marsella. Contacte amb Marsella. Molt bé. Doncs des de Marsella heu vingut, si vau sortir, Sí. Doncs sí, pot ser... Podria ser que fos pues, a mitja tarda del dia següent. Sí, si heu sortit bastant ràpid, diguem que heu anat tornant-vos una miqueta per conduir, per anar cap allí, per l'urgència que us ha donat un meseo. Eufórico para los amigos. I heu arribat aquí a mitja tarda. On aniríeu a arribar aquí? Què és el que farien els vostres personatges? A buscar la ruta que acostuma a fer per córrer la germana. Tu saps quina ruta sol fer per córrer? Si no ho sé jo, aniria a preguntar-ho a la família. No sé, tu em diràs. Bé, doncs anem a preguntar-ho, va. Home, segurament el bosc, vull dir, no ha de ser el bosc per on va tothom a passejar, diguem, no? Sí, possiblement sigui el bosc. Aquí a la vora de la Barracín hi ha un bosc que tens amb pintures rupestres, hi ha coses de alguna excavació de dinosaures i coses per aquí per l'estil, hi ha una miqueta de tot per ahí. I hi ha molt de bosc, molt de pinat, és un dels boscos grans de la península Ibèrica. Perfecte. Pues... Pot ser que estigui per una zona propera, que vingui que agafi algun dels camins que portin cap allí. Home, potser faríem una passada ràpida primer. Bueno, sí, una passada ràpida perquè per la casa familiar o perquè és algun familiar, perquè en un dia de desaparició alguna cosa sabran ja. Perquè quan va passar això,
a part de trucar als seus amics, vas trucar a la família? Vas alertar a tothom? Se l'ha buscat, ja? Segur que sí, més si desapareix durant 24 hores, però al final entre una cosa i l'altra tardes un dia en arribar. No, però, clar, t'ho dic, tu has avisat a la família que ha passat algo i no contesta el telèfon? Sí, seria com O sigui, l'impuls primer. que hauries disparat les alertes. Hauries disparat les alertes de que algo està passant. Sí. Lo qual també d'arribar aquí veuria un moviment. Alguns que altres cotxes de la Guàrdia Civil aparcats a la vora. Pareix que hi ha algunes televisions que estan reportant també que hi ha hagut una desaparició al bosc. Sentiu que parlen que s'ha trobat el cadàver de la noia que s'havia avisat que havia desaparegut. Estava parlant per telèfon amb el seu germà i que havia cridat i havia deixat de contestar, i fent una batuda pel bosc al final se l'ha trobat. Comenten que l'estat del cadàver és el secret de sumari, diu que no han deixat apropar a ningú. L'únic que han sapigut de baix mà és que alguns dels guàrdies civils que la van trobar han demanat tractament psicològic. Sentiu Però això? bueno, a mi, sí. Sentiu això pareix una reportera amb una càmera, d'una televisió, que està allí parlant, pareix que estigui retransmetent per algun informatiu d'alguna televisió peninsular. Interrompo i pregunto com està, com la tenen. Interrompiries a ella o aniries directament a la família a veure què està passant? No, si l'estic sentint que parla és poco control d'impulso, o sea, ¿dónde está? Vale. Te fiques enmig del plano de la retransmissió i veus que la noia s'assusta. Però qui és vostè? Què fa aquí? Però deixa'm estar. I veus que la càmera deixa la càmera al terra i intenta apartar d'ella. Si estéssim a l'altra banda de la pantalla, haguérem vist que un personatge vestit dels anys 80 s'ha avançat damunt de la reportera i la càmera, diguem, ha fet la imatge s'ha distorsionat perquè s'ha vist que ha caigut en terra i hem vist el càmera que anava cap allí i en aquell moment s'ha tallat la imatge i diu, perdoneu, hi ha hagut problemes tècnics en la retransmissió, d'aquí poc tornarem a connectar la nostra enviada especial a Barracín. Però continuem allí veient com un meseu està damunt agarrant, preguntant-li què li pregunta exactament. Pues, ¿dónde está? ¿Dónde la tienen? On està? Però on està aquí? Què vol ara? La noia. La noia... Intento guardar-me la informació de que jo sóc el germà qui parlava. Però la noia de la que estàs parlant, on està? La té la Guàrdia Civil, però per què el sapigué això? És un cas que està en actiu. Llavors, potser sí que li acabaria dient que jo sóc el germà amb qui parlava i marxaria curt. És el germà, però... si vostè va ser el que estava a la trucada. I què va sentir? Exactament què va sentir el moment que estava parlant quan va deixar de contestar? A mig fer la pregunta, marxo cap a la Guàrdia Civil, directe, sense deixar-li acabar. Josep, tu què fas quan veus aquesta situació? Josep, perdona, i Triof. Pues jo penso quina situació més xunga i ara què faig? Em vaig a l'UMCO i li dono el pèsam i començo a mirar les cares de la Guàrdia Civil, miro les cares de la gent a veure què noto i només veig sorpresa, desconsol, tristesa i ira.
Hipercares, com has dit, les hipercares de desconcert de la gent. Què tal és la cara de desconcert de Jonás? Perquè, clar, teòricament venen a investigar uns dirigents nazis que estan fora i que poden tindre informació. Però, De clar, fet, si m'ho permets, Claro. a Jonás, Darrow, que és així un home bastant alt i bastant imponent, li apretarà l'ombro amablement i el portarà a una zona una miqueta apartada i li dirà: què estem fent exactament aquí i on està el tema aquest dels papers que em vas comentar? Perquè això no té massa pinta de ser el que em vas dir. Amablement, però per feina. Bueno, jo quan ha començat tot aquest rotllo del periodista i tal, el primer que he fet, i al veure tot aquest grup de gent, és apartar-me, perquè no vull sortir a càmera, ni que em gravin, ni que jo vull passar desapercebut. No? I llavors, quan estava fora, pues he sentit la presència de Darro al meu darrere, i bueno, la pressió i com m'ha apartat i m'ha agafat com un ninot i m'ha portat ahir al carreró, no? Jo tinc cara de sorpresa perquè... Però, bueno, sorpresa sí, no, perquè una mica m'ho esperava del meu amic Umeseo, alguna cosa rara. Però jo estic convençut de que aquí hi ha nazis. Hi ha nazis xungos, nazis veterans. Llavors li dic al Darro... Pues convèncer el Darrow, convèncer perquè et mira con el ceño fruncido. Jo el miro, te miro Darro. No, jo estic convençut. Aquí hi ha nazis xungos... Mentre esteu parlant, notes que hi ha mosques per aquí, no se paren de provocar per la cara. Saps allò d'estiu quan comença a estar apretar aquella calor, que es noten aquelles mosques pesades que comencen a estar per allí, sobretot quan fas barbacoes o així? Pues este estil. Tu notaries estranyament, Jonás, que les mosques, si bé a tu et molesten, a Darrow no. No. No hi ha cap mosca mai que se li pari a la pell i... Però hi ha bastantes mosques. Sí que fa caloreta, però Déu-n'hi-do. Sí, Bueno, és destacable. la de mosques que hi ha. Quan em fixo amb això, de fet, miro al redador i busco veure si puc detectar algo estrany a prop. Utilitzo l'olfacte, la vista, em concentro amb els meus sentits i busco. Ell ens ha... Bueno, Darro m'ha portat un carreró, llavors jo les mosques igual hi ha brossa, per aquí és un carreró estret, igual fa mal olor o alguna cosa. Pot ser. Jo no li dono importància de moment a les mosques. Per ser, i Triof, mentre estaves en aquestes cavitacions, també has notat bastanta mosca per aquí. Mosca de... No és allò que t'ataca les mosques i te mengen, no? Però saps allò que tens aquelles mosques pesades que no paren... Joder, la mosca esta que no em para des d'aquí. I veus allí que la gent en general està a la paleta de les mosques o per allí amb el diari pegant i matant mosques, ja. Crec que l'ambient és com en ple estiu, saps? Amb bastant de mosqueta per allí molestant. Encara no és ple estiu, però bueno, ja fa bastanta caloreta. Potser dic una borrada, però el dimoni també se'l coneix com el senyor de les mosques. Hi ha mosques verdes? Pot haver mosques verdes, pot haver mosques verdes. Si hi ha mosques verdes em preocupo. Si no, a veure, jo soc d'Àustria. Jo no... És el primer cop... Bueno, sí, és el primer cop que estic a Espanya, llavors ho trobo normal que hi hagi mosques. Veus alguna mosca por ahí verde? Si hi ha mosques verdes i comença a mosca verde, potser sí que començo a donar-li voltes. Una bona observació, Josep. Una bona observació. Doncs això. Que veu que l'ambient està així i Umeseo veu que tira en fila un carrer cap amunt, pujant unes escales. Més que un carrer són unes escales que pugen com per intentar buscar uns carrers superiors.
perquè, clar, aquí veu com paret i les cases estan... Hi ha una casa allí, però una casa més amunt, hi ha l'església que està per allà cap amunt, però més amunt hi ha més cases. És quasi com si haguessin fet uns nens haguessin fet en cubos, haguessin fet una construcció de l'empinada que està a la muntanya i a l'hora de ficar les cases com han quedat. Amb aspecte, el poble té cases més noves i també altres cases que es veuen així amb aspecte més tradicional o en tints medievals. Que també treuen negoci del tema medieval de les muralles i bueno, per això veu aquest estil de construccions. Hi ha una església així interessant? No? Veig una església. Sí. I si anéssiu pujant, veuríeu apartat del Albarracín, però relativament a prop un castell derruït. No queda gaire cosa d'ell. Jo busco també a veure si... Bueno, ja que estem passejant una mica amb este bosquerio, i si hi ha un cal jueu, no? Perquè jo, pues, el símbol secret, no? Els cals jueus, a veure si hi ha algú per allà. Jo, mentrestant, vaig tirant, segurament estaria pensant alguna cosa com Jonás aparece o la voy a liar. I saps allò? Amb prou força com per transmetre-li per telepatia. Veus algun símbol. Algun símbol Jonás. El puc interpretar? Així puc fer interpretació? És que sigui un símbol antic. Vols interpretar... No, interpreta. Què vols dir, aquest símbol? Interpreta-ho. Aquest símbol és de protecció. Protecció d'un carreró, d'una zona jueva, ja com protegeix aquesta zona, no? Déu protegeix amb uns... I sí, amb uns àngels que protegeixin aquests carrers. I en aquest moment, per protecció, m'he recordat d'Humeseu, perquè també aquest home és el que coneix el poble, no? M'estic una mica perdent, aquí amb el Darrow crec que em segueix, no ho sé. Bueno, jo a la que veig que et comportes de forma estranya, pues et diria, què fas? Sí, potser anem a mirar on està el Humeseu, perquè jo ja m'estic perdent per aquí. Lo veieu I vaig a per un carrer una miqueta pel voltant, no? I veig tot això i dic, sí, jo et miro, Jonás, i dic, jo també penso que aquí potser està passant alguna estrany. Així que per ara seguim investigant. Miro a Darrow, te miro i dic, te trobes bé aquí? En aquest carrer? Te sentes còmode? O... Còmode... Home, perquè hi ha aquest símbol... Aquí hi ha un símbol de protecció angelical i tu... Jo estic fent les meves paranoies. A veure, cuidado, perquè tu tampoc saps exactament tot sobre mi, Vale, bueno. Tu saps les meves vertientes nazis, però res més. No és algo que li expliqui a tothom. No, bueno, jo pregunto si et sentes bé, com això és un call jueu, pues... no ho sé. Vale. Que no hi agafin ansis assassines. Pues et miro com ho fes i et dic, recorda que vaig ser jo el que et va salvar la vida. Que si no, es sabria les teves arrels. Bueno, porto una gorra d'aquestes de... Una gorra, però no de béisbol, sinó una gorra de iaio, una mica així. Me la oculto així una mica... Bueno, anem a buscar aquest home, el Humeseu. Molt bé, anem a investigar, va. A veure què està passant aquí. Vale. Pues l'Humeseu arriba davant d'una porta. Una porta robusta. Robusta com era la vostra família abans que marxessis. Abans que passessin coses. Coses que en algun moment parlarem. Però ara no és el moment. Ara estem per altres coses.
truques en aquella porta? Qui obre sempre la porta a casa teva quan algú truca? Però jo m'anava a la policia, que tenien el cos allà. Anaves a la policia? Em pensava que anaves a casa de la família. Vale, doncs anaves a... Així mai m'ha entès jo. Disculpa. Disculpa'm a mi. Canvio la meva narració. Arribes davant de la... del quartel de la Guàrdia Civil. És identificable, arribes allí, saps on està, coneixes de tota la vida. Sol haver una parella o dos, no sol haver massa història. Encara que hi ha gent, tampoc hi ha massa crims i coses aquí. I obres la porta. I allí hi ha la porta de vidre que entres dintre i veus que hi ha un noi allí, sentat. És un guàrdia civil que et rep. Bones, digue'm, què necessita? D'entrada, com que m'he calmat una mica... En aquesta no el coneixes, és jove. Pot ser que hagi vingut de reemplaç nou als vells. Te coneixerien, perquè ets aquí. Este és jove, este no l'has vist mai. Com que m'he calmat una mica pel camí i puc actuar una mica més reflexivament, el que intento és llegir què em transmet amb telepatia. És a dir, intento captar què està pensant ell, perquè segur que si ha passat alguna cosa així en un poble com aquest, que és una cosa que no passa mai, i si tots els seus companys estan tenint, com ha dit la periodista, necessiten suport psicològic i tot això, segurament hi ha un estat alterat no? Sí. Per tant, és probable que pugui notar-ho amb telepatia. Notes que amb telepatia vols fer-ho, no? Sí. Bueno, doncs aquí sí que hauries de... Perquè telepatia seria un dels teus poders... Espera, com va això? Sí, és un dels 3 moviments. A veure, deixa'm-ho mirar bé, perquè el teu lo tinc menys catat. Vale. Tu què vols intentar? A veure, això seria... Claro. La idea seria que, sense arribar a preguntar-li, captar una mica això. No? Si tu ets un policia que t'han destirat en un lloc, els teus companys s'estan posant de baixa o estan necessitant suport tal, seria investigar un misteri. Sí. L'únic que no has de parlar per això. O llegir una situació dolenta, no? Sí, però en aquest cas no. En situació dolenta és quan algo xungo està passant al teu costat i intentes veure com li pot sortir o què està passant allí. Tu ara jo em crec que un quadre més, investigar un misteri. Investigar un misteri, sí. Llavors hauria de tirar... Aquí no em surten daus de telepatia, malefici i percepció. No, has de tirar els moviments normals i investigar un misteri. La diferència és que ho pots fer sense parlar. Vale. Li llegiries la ment. Això et permet, això, investigar un misteri sense parlar. A veure, seria això, més o menys. Ui, espera. Si hi ha uns daus al costat d'investigar un misteri... És que els moviments normals em surten en anglès, la resta no. Diu, quan investigues un misteri, tira els dos daus més sharp. Però hi ha uns daus baix. A investigar un misteri, al final de tot hi ha 2 dauets, 2 quadradets. Dóna-li-li. Sí, però quan hi dono i em diu investiga un misteri amb sharp. Vale. Sí, amb agudesa. Clar, i quan li dic amb agudesa, llavors em diu més menys. Sí, per si tens algun bonificador. Perquè si és una tirada fàcil, te podria donar un més 2 o això. 7-8. Tens una influència. Això vol dir que pots fer una pregunta d'estes. Vale? Te dic, què ha passat aquí? Quin tipus de criatura és? Pensa que la pregunta que et facis que si hi ha respostes que te pugui donar per la circumstància no són a l'atzar. Són coses que pugui saber aquesta persona o que hagi pogut averiguar o alguna cosa.
Sí, la pregunta seria què ha passat aquí de moment, però no Les altres són tenir cap pista què pot demoníaca. ser, què pot ferir-lo, on ha anat, què feia aquí i què s'hi amaga. Que de moment és un què ha passat aquí. O sigui, jo sé que se suposa que han trobat un cos tan malmès que s'està Sí. posant la gent. Lo que abriu-vos a la seva ment és que ha vist que tenen el cos detrás, a la morgue dins al quartel. Allà tenen una part apellissada si troben algun cadàver o alguna cosa. Moltes vegades ho fan per deixar algun cadàver d'animal o algo que hagin de retirar, que hagin de vindre los de la Seprona o algo per emportar-se-ho. Que igual, jo ho dic perquè em sembla que és així. Igual estic dient coses que no són així, però bueno. Si no en este món és així, què collons? Que mos ho estem inventant. Tu ets el màster. Doncs tenen allí, i el que ha vist és que el cadàver de ta germana està com si estigués momificat. És un cascaró. La roba i és com si fos un cascaró buit. És una imatge bastant pertorbadora. Una noia que fa 24 hores era un sinònim de vida i de fer deport i era bastant coneguda pel poble. Estan ara esperant que vingui lo forense per fer-li l'autòpsia i intentar averiguar què és el que ha passat. Sí, poden averiguar-ho, perquè és molt raro que trobar un cadàver així. Vale. I amb la telepatia mateix, una vegada sé sobretot on està el cos, miro de comunicar-me amb Jonas. Sí, això no... I si entre vosaltres us permeteu i tal, jo crec que això posa que no fa falta... I crec que no calia tirar. No, La per història parlar seria, Jonas, trobar una distracció per entrar darrere, amb la qual yo le diría alguna cosa del estilo de Jonas, ponte repelente con el policía que tengo que entrar. Això què és? M'està utilitzant el... No m'agrada el que diu, però te noto, m'envies una senyal telepàtica forta, vull dir que m'envies una senyal, com te diria jo, normal, així, Jonas, ves allà i fes això, o jo sento que tu estàs preocupat, o... És una d'aquelles... Saps aquelles vegades que dius no admite un no? O sea, és un... Haz esto. I ja està. Bueno, jo no tinc telepatia, no li puc preguntar res, jo solament rebo, no? Sí, però si parles, ell pot llegir els seus pensaments. Sí. En aquest cas no li envies, sinó que ell te pot ficar paraules perquè el sentigues al teu cap i ell pot llegir les que tu penses. Jo penso immediatament, i els nazis? Vale, m'ha dit que distregui el guarda, no? Pensa que el que ha averiguat ho té, Vale, vaig. ho té a la seva ment, eh? Vosaltres, el resto, no sabeu que el cadàver està momificat i no sabeu que estan esperant al forense. Vale, pues jo vaig a la Guàrdia Civil. Qui ve? El Darrow, no? Sí, i Triof. I Triof. Podeu pensar algun plan o alguna cosa. Això sempre està bé fer un grup. Bueno, jo els hi comento. Mira, em faré passar per un turista, que en el fons soc un turista austríac, i diré que m'han robat la cartera, algú molt típic al país. Bueno, jo sé que aquí se roba bastant, les carteres, i vaig allà a la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil, que està allí, està parlant amb això, però, perdoni, què vol?
Se m'ha quedat mirant, però què vol ara? Sí. Perquè s'ha quedat així, se l'ha mirat així, i s'ha quedat mirant-lo així, i no li ha dit res. I està ahí com a... I l'altre, però escolta, però que m'ha vingut aquí i no em diu res. Però què estàs fent? Sí, però això a mi o no, a Umeseo. A Umeseo, no? Perquè Umeseo s'ha apropat allí, s'ha entrat a l'hores de vida. Sí, quasi, així, i parlant telepàticament... Recorda que no parpadejo, o sigui, és... Bueno, yo digo alguna cosa como mi compañero. Alguna cosa molt així. Claro, yo estoy pensando en los mensajes y es como... Intento dirigir l'atenció cap al company. Pues vinga. O sigui, cap a Jonàs. Però jo he arribat ja? Sí, estàu ahí a vora. Pues jo arribo i parlo mig alemany, mig espanyol. Ho sento, no sé alemany. Strugen meine Tasche. Robado. Bueno, no faig broma, sinó ho dic en sèrio. No. Robado. Money, robado. Començo a fer així. Robado. Què passa? Què li han robat? Què li han robat? Diners? Qui li ha robat? On ha passat? Robado, dinero. Dinero? Però on? Allí. Bar. Al bar li han robat? Bar robado. Li han robat dinero. diners? Yo no mucho, no sé. Yo alemán. Vale. Tira a manipular algú. Perquè tu, què és la intenció? Tu què és el que voldries que fes? No ho sé, realment no. Ell m'ha dit que distregués i jo he vingut aquí a captar l'atenció. No? Vale, o sigui que està intentant distreure del que està fent perquè no presti atenció a l'Umeseo i s'hi pugui colar, no? Sí. Crec que tinc alguna per aquí... No. Sí, per a manipular tinc un moviment. Diu, veure it all fits together. Todo está conectado. You manipulate someone. When you manipulate someone, puedo tirar astúcia en vez de carisma, crec. A veure... I Sharp tinc 2 i carisma 0. Ho veus? En xarxa no ho veig, este. Diu, veure si it all fits together. Ben desconfiada, ulls de boig, pots fer agudesa en comptes d'encant. Quan manipules algú, vale, sí. Ho veus, tot encaixa. En català seria així. Vale, doncs sí, pots fer servir agudesa, doncs per manipular. Sí, Sharp, no? En lloc de cool. De carisma. Charm, no? No. No sé què és cool. Cool? És guai. Serenitat, no? Cool, serenitat? No. Em surt com a serè. Encant, serè, agudesa, duresa, normal. No sé en anglès, perquè en anglès quins hi ha? Quins altres teniu? Charm, que és encant. Jo diria que és el segon, cool, que sí? Sí. Sí, cool, després Sharp. O sigui, jo el que faig, la veritat, és utilitzar Sharp. Sí, no, claro, cool seria... Serè, agudesa. Claro, cool seria agudesa Sharp, sí. I cool seria com encant. Serenitat. No, cool és... Serenitat. Mantenir-se fred, mantenir-se en calma. Sí. Vale. I l'altre serenitat és... agudesa... Sí. I encant quin era? Què hi havia l'altre encant? És que no me'n recordo. Encant és charm. Sharp, sí, charm, és veritat. Una cosa, aquí diu input value, li he de ficar el 2 de Sharp o ja el suma? No, ja te'l suma. Això és per si vas de ficar algun modificador. Molt bé. Mi cartera... Dinero en el bar. Vale, diguem dinero que al bar. Tu que busques distreure. No dinero. I tu què vols és que estiguis centrat en tu. I això passa perquè és que està tan
tan sumament obsessionat en entendre què Nasser li estàs dient i diu, pues perdona, vinc aquí a aquesta taula i li prendré declaració. Veu que gira i el porta a una taula que hi ha a la vora, que una miqueta despassada per poder parlar amb ell. No, mesa, no, table, bar, bar. Sí, però vingui un segon que m'explica què és el que ha mesa, passat. No me siento, vamos bar. Què voleu fer els altres mentre Jonás està distraient-lo? Pareix que efectivament... Intento a veure si puc treure fora, perquè no vull... Bueno. Bueno, el que... Per això, els demés què voleu fer? Darrow? Bueno, jo... Seria mirar de colar-se. Sí? UMC o n'hi ha algú més amb ell? Jo estic mirant a veure per quina porta puc entrar. O sigui, aquí detrás, pues, estic mirant d'on és aquí detrás i quin és el camí per arribar-hi. Hi ha un passillo, detrás seu hi ha un... No té ni porta, és un passillo que entra, que deu connectar diferents habitacles i coses per detrás. Igual després porta alguna escala que puja o baixa o el que sigui. Pues sí, ja que hem vingut aquí, intentarem entrar. Jo, de fet, donaria una volta a veure si veig alguna forma de colar-me que sigui mitjanament passant desapercebut. Jo puc saber més o menys si ells s'han adonat de que tota la història va de la meva germana, de que tal... Home, algú s'han adonat perquè en l'esceneta que has muntat davant de la tele ells te diran si s'han adonat o no, però jo crec que la circumstància tal com ha passat, que has dit que era ta germana que el cadàver que han trobat i tot el rotllo, jo crec que sí que s'han adonat del que està passant. Vale, llavors jo el que intentaria és enviar-los als tres dos paraules de l'estil germana momificada al darrere. Saps? Però el que vull saber jo, tots saben que tu pots fer telepatia i tots han rebut ja missatges teus al cap de manera que ja estan acostumats a això? Jonàs segur. Jonàs sí. Jonàs he donat per suposat que com que era el teu vincle més fort i heu tingut una relació més forta, algú ha arribat a saber. Jo heu de saber els altres dos. Sobretot Darrow, que és amb qui tens uns vincles més suaus. De fet, en el moment en el que noti qualsevol tipus d'interferència més mínima en el meu cap, ho notaré, perquè no és la primera vegada que tinc interacció amb poders. Jo estic així una mica... Vull dir... I si ho noto, pues, com que Darrow aixecaria el cap allò com típic animal que acaba de depredador, no? Que acaba d'escoltar una presa moure i com si de sobte aquí passa alguna cosa, no? I de fet, com que sospito que aquí passa alguna cosa, si noto qualsevol cosa que s'acosta, que intenta interactuar amb el meu cap, començaria a buscar aquesta cosa com si pogués ser el motiu per al que noto alguna cosa estrany per aquí. I començaria a buscar què és el que està llançant ondes telepàtiques, digue-li com vulguis, amb totes les intencions de ser poc amable, per dir-ho així. Perquè ara mateix ho estic entenent com la possible amenaça que hi hagi per aquí. I això és el que estic fent, donar un tomb per aquí, buscant a la gent i mirant-los a tots com a veure qui pot ser, no? O d'on pot venir això i anant ubicant. Vale. Pues... La meva frase seria algo així com que se lo gestionen. Me da igual. O sea, jo vull entrar i entres més informació com cortesia perquè els he fet venir des de Marsella fins aquí, però que se lo gestionen. Vale. Puc donar un cop de mà? Perquè claro. jo rep la telepatia de Omeseo
que m'ha dit que deia que estava al fons, no?, el cadàver o alguna cosa. O no? M'ho has dit? Era hermana momificado al fondo, sí. Vale, pues jo llavors ho dic en alemany, perquè això jo sé que en alemany tant el Dietrich com Darrow saben alemany. Mentre li estic parlant al guàrdia, he rebut aquesta imatge, penso ràpidament i dic en alemany. El cadàver està momificat al fons, no? El que m'ha dit ell, ho suelto en alemany mentre estic intentant convèncer al gendarme, al guàrdia civil, que per cert porten un tricornio ben gran encara, o sigui, a aquesta època. O sigui, s'ha millorat el tricornio, no ha desaparegut en aquesta distopia que hem fet. I si m'ho deixes apuntar, això. Sí. És que tinc aquesta imatge del tricornio. Cap problema. Del neotricornio. I llenço aquesta frase en alemany, el que m'ha dit un meseo. Li dic a ells. Em lliureix un moment i llavors continuo intentant atreure l'atenció del gendarme, del guàrdia civil, perdó. I llavors, no sé. Pues ara sabeu, vosaltres heu notat que us han parlat mentalment. Heu pogut... podríeu tindre bastantes números de que sapiguéssiu de que fos un meseo. Darrow ja ha explicat com li ha sentat això. Tu i Triof, tu havies tingut alguna experiència amb un meseo, parlant mentalment, abans? No, em quedo molt sorprès. Doncs te quedes sorprès sentint aquestes paraules i després veus que se gira Jonàs i diu en alemany les mateixes paraules, dient que està la germana d'este dins momificada dins aquell passillo. Vinga, curs d'acció, vinga. Ja me'n vaig cap al passillo on hi ha la germana momificada. Tirant per allí perfecte, molt bé. Sí. Algú més? Jo me'n vaig a buscar l'Homeseo aquest. L'Homeseo ha tirat cap avant també, no? Jo quan he vist l'oportunitat, si l'altre s'ha despistat i se l'han portat a l'oficina a prendre la declaració i tal, va, entro. Vale. Esteu colant dins uns quantes dones de Guàrdia Civil que no coneixeu. Feu-me un desafiar el peligro per saber si passa alguna cosa allà dintre. Jo el que faria és un presentimiento. Presentimiento. Que diu, quan passa alguna cosa dolenta o estigui a punt de passar a algun lloc on no ets, tira agudesa i llavors, amb 10 o més saps on cal anar, ajustades per ser-hi, amb 7, 9 arribes tard a temps d'intervenir-hi però no d'evitar-ho del tot i amb fracàs arribes just a temps per posar-te en problemes. És que no és ben bé això el que està passant. No és que t'estigui a punt de passar una cosa dolenta. Això seria més aviat si jo estic a punt de narrar algo xungo. Claro, o faig algo en contra vostra, doncs a partir d'aquí tu pots intentar actuar anterior a que passi gràcies a la premonició. Però ara realment el que intentem averiguar és esteu colant-vos en un puesto i saber si passa alguna cosa. No té per què ser dolent. Si passa alguna cosa, si passa alguna cosa, no sabem. Això és el que em quadra més a mi, seria desafiar el perill, que és mica del comodín. Actuar sota pressió, perdona. Desafiar el perill no. Actuar sota pressió. Actuar sota pressió, no? Set. Perdó, vinc d'aquí mig minut. Perdoneu. Sí, Jo aconsegueixo treure fora el guàrdia civil, perquè la meva intenció és que anar al bar amb ell. Sí, abans que es colessin, han anat tirant cap a fora, l'ha sortit fora i l'ha sortit fora, diguem que han tirat cap a dintre. Ell no us ha vist entrar.
Però el que passa és el següent. Quan vingui un meseo. Però bueno, La fitxa, el Monster of the Week, el manual, on està la fitxa? Perquè estava mirant. la fitxa és als llibretos. Els llibretos. Hi ha una part que són els llibrets de... com se diuen aquí? Els caçadors... Els quaderns. O els quadernos, o no sé com se dirà en castellà. Los libretos y... Los libretos. I seria, pues, el teu seria el conspiranoico o algo així, potser? Però la fitxa, dic tota la fitxa amb els valors, la fitxa... La fitxa O no hi ha dins... fitxa. No, tens als llibretos, tens tots els moviments teus, els que pots triar, allí te'ls marcaries, després hi ha una fitxa. Pots baixar una Sí, fitxa a doble cara, que aquesta, diguem, se baixa a banda. Si vols ja te la passo, que seria més gestionable. És per la traducció. Vale, i llavors soc sí, el conspiranoic. El conspiranoico. Vale, així miro els meus moviments. Pues sí, mira, m'assemblo bastant al dibuix. Este és el que estàs mirant, este és l'edició en castellà de Cursetink. I jo tinc en PDF, no l'he pogut aconseguir, però tinc el manual, tinc els dos i tinc en català el manual de Mos de Setmana, del Mac Edicions, que a Reus ha anat venint algun viatge a dirigir alguna cosa, va dirigir l'Etern Estiu fa temps, o el Tibet. Te'n recordes del Tibet? Un joc d'horror que es deia Tibet. No. Venia un noi de Girona, de Mac Edicions. Venia a jornades de rol del club d'aquí de Reus. Me sona ara que ho dius. Ja està. Vale. Bueno. Claro, segons Darrow, no aconseguís el que es pretenia. Segons Umeseo, aconsegueix per a un cost. Vale. A veure què t'apareix. Resulta que jo ho desenvolupo així, crec que és el més interessant. Vas tirant, aneu tirant, i s'obre una porta. La porta no us dona temps, aneu a escapar però no us dona temps. I surt algú de dintre. Es gira i el coneixes, un Meseo. Veu que es coneixen, Valtros Darrow i Triof, veu que es coneixen amb un guàrdia civil. Com se diu aquest guàrdia civil, per cert? Té un nom? Un Meseo? És Pedro. Pedro. Veus a Pedro, sobretot tu, Valtros i Triof i Darrow, veu a Pedro, que se gira. ¿Pero qué veo aquí? ¿Un Meseo? Hombre, un Meseo, veo que lo va allí pegado en una abrazada. Però tu, Meseo, veus a Pedro que et mira, fa com una cara rara i se llança damunt teu atacat. I li has de pegar un cop de puny. Això seria la part de que a vegades pasan cosas porque perdemos el control y tenemos alucinaciones. Tenim cosetes, que sí, que sí? Sí, tenim aquest puntet de paranoide tal que... Vale, sí, m'he sentit atacat. En aquest moment de pressió i tal m'he descontrolat una mica. I ell té d'abraçar, no s'espera que li pegui un cop de puny i li fots un cop de puny i es queda tot flipat. Diu... I t'agafa, veu que l'agafa, lo gira al revés i li fica les manilles com però
Diem, però què estàs fent, Omeseo? Per què m'ataques, no? Lo lliga allí i vosaltres dos qui sou? I en aquell moment surten diversos agents més. Vale, Pedro, tranquilo, perdona que... Perdona, ja saps que a mi si se m'acosten ràpid i fins que no he reaccionat i t'he vist la cara, tio, és que no hi ha manera. No, és que a mi és algo que me... Manipula algú. Buah, con mi -1. A ver. Hòstia puta. No quadra. No. A veure, ja sé que estàs malament per la teva germana, però això no són maneres. Vine amb mi. Entra a aquesta sala i calma't i parlem tu i jo. Hem de marcar experiència, no?, quan fallem. Ah, sí, és veritat. Darrow i Omeseo, un puntet d'experiència, és veritat. Sí, jo ja me l'he marcat. Pues Omeseo desapareix dintre una sala. Els altres guàrdies civils diuen: i altres? Què feu aquí? Qui sou? Qui us ha deixat passar? Hi ha alguna possibilitat d'escabullir-se? Hi ha possibilitats de fer moltes coses. Vosaltres me dieu què feu i després jo us diré què passa. Jo, quan veig que el tio aquest li ha pagat un punyetazo a l'altre, intento aprofitar per escabullir-me per ahí. Vale, si al moment que passi això intentes escabullit. Vale. Actua sota pressió. Ara sí t'ha donat temps. Va. Ha sigut tot molt ràpid, tot molt... Ui, tant. I tu, Triof? Pues el cop de puny m'ha sorprès bastant i m'he exclamat que es deixessin de barallar. T'has ficat allà mig, pareu. Èxit. Com? Sense gaire èxit els he intentat calmar. Vale, i al moment que els ha passat això, i ell ha entrat a la sala, i els altres guàrdies civils t'han mirat i han dit: què fas tu aquí? Qui ets? Què els hi dius? Soc un company de feina del Omeseo. Que veniu pel de sa germana, no? Sí. És molt trist el que ha passat. No sabem com pot passar una cosa així i com li ha pogut passar a una noia tan jove. I, per cert, de què treballa Omeseo? Perquè ha estat sempre va modejant un munt de coses. És autònom. Autònom. Sí, típic d'ell. No li agrada lligar-se amb ningú. Segur que deu tindre algun negoci, però no te lliguis gaire que ben aviat farà aigües. Doncs... si vols... Bueno, clar, tu no ets família, no podem ensenyar el cos de la noia. Si vols espera't aquí que surtiga, o vols a lo millor fer una altra cosa, Triof? Vols intentar convèncer d'algú? Vols... Tu narra el que et surti dels nassos. A tu què et demana el cos? Quant de temps ha passat fins que han trobat el cadàver? Doncs l'hem trobat esta última hora del matí. Va passar tota la nit a l'exterior i gran part del matí.
i ha succeït res estrany en aquest poble les últimes setmanes. Fem-ho així, perquè ara realment estàs investigant un misteri a la teva manera. Sí. Anem a investigar un misteri. I ara et diré les preguntes. Pensa que les preguntes no són ben bé literals. Encara que s'agarri pels pèls, després ja te diré la informació que crec que es pugui adequar en aquella pregunta. Vale? O sigui que tu pots sentir-te creatiu. I investigar un misteri i tu agarro. Pues jo aprofito que m'he escabollit per allí per intentar trobar alguna per aquí dins. Jo m'imagino, a veure si em permets, encara que ho fem tot, és molt clitxer, però m'imagino entrant, hi havia un petit passillo a mà dreta, has entrat, has obert una porta, has tancat la porta detrás teu i has respirat. Puc imaginar-m'ho, una cosa així? T'apareix bé? Sí. I quan mires davant teu, veus una taula metàl·lica amb un cos d'una noia estirada damunt d'ella. Pues m'acosto. Noia per dir alguna cosa. Perquè és tot un cascarón. Jo he vist alguna vegada algo semblant. Has vist alguna vegada algo semblant? No et sona així. No et sona. Igual com això no. Pot haver vist coses pareixudes, però tan sec, amb només tantes poques hores, no t'hi havies trobat en això. Pues acosto com la mà al cadàver per d'inspecciono una mica, a veure si puc veure... Investigar un misteri. Sí, bueno... Tenir una idea d'exactament què va poder causar això, o de quina manera ho va poder causar, més que què ho va poder fer. Perfecte. Investigar un misteri, però veurem les preguntes que pots fer. Igual. Si sobre algun punt d'investigar un misteri i no hi ha cap pregunta que s'adequi en aquest moment, us permeto guardar-ho per més endavant. Vale? I en algun moment donat que vegueu que s'adequa alguna pregunta d'allí i pugueu saber alguna cosa, us permeto no fer una altra tirada, sinó gastar algun punt d'aquells d'influència. Vale? Vale. Estat... Has tirat i Triof investigar un misteri? Com es fan les tirades? Has d'anar a la teva fitxa. Sí. Veuràs que damunt de tots els moviments hi ha com un nom allí amb una fletxeta cap avall, un nom com amb... Espera't, si puc. Vale, Darro. Ja ho veig. Investigate. Segon punt d'experiència, ja. Vull pujar a nivell. Vale. Val, em surt Investigate Mystery with Sharp. Amb Sharp, que és si no tens cap cosa que modifiqui. Això és perquè a vegades que tens moviments que et permeten modificar-lo. En quina característica feu. Al principi és amb Sharp, en principi. Vale. Canzone general, això d'investigar, Apunta't un punt d'experiència i trof. Li preguntes què era que li preguntaves amb... Exactament quina pregunta li havies fet, que se m'ha oblidat ara, perdona. Quant de temps ha passat fins que han trobat el cadàver? Sí, això t'he dit que havien passat havia desaparegut la nit anterior, que és el que havia anunciat son germà, i l'havien trobat a mitjan matí, bueno, a l'última hora del matí d'avui.
Deu ser unes 12 hores. 12 hores, una mica més. Més de 12 hores. Llavors li pregunto on s'allotgen els forasters que resideixen al poble per passar la nit aquí. Vale, claro. És que m'havies fet una altra pregunta abans, per això t'havia dit lo d'investigar un misteri. Ara no me n'en recordo I jo bé. tampoc estem igual, Mare meva, quina memòria tenim. Igual era on havia passat, no? Sí. On havia passat. Vale. Te diu que no saben on ha passat. El mòbil no l'han trobat. I el cadàver estava mogut del... L'han trobat, però no l'han trobat al bosc. L'han trobat a una altra banda i no hi havia el mòbil. I com a una cuneta, però una mica amagat, i no pot ser que l'hagin atacat allí. No era una zona de córrer. Vale? Això és el que te diuen. I tu Darro, comences a tocar el cadàver. Comences a palpar el cadàver. Per un cantó veus... Toques. I a l'apretar... Se trenca la pell i comencen a sortir mosques. Moltes mosques. Pues em quedaria... No m'apartaria d'immediat, com seria la reacció habitual d'un humà, però sí que pues em lamentaria, no? En plan d'aquí ja l'he liat i em posaria com una mica en guàrdia per veure si I a part, que... i vas apartar la mà i et punxes en algo. I mires, és una estilla. És com un trosset de fusta. Vale. Meseo. Estàs dintre amb el teu amic. Quines són les teves intencions? Investigar el misteri també, treure la informació possible i evitar que em fotin un calabozo. Bàsicament. Tu pregunta i jo et diré que tires. Si et dono informació, ho has de tirar. Vale. D'entrada em torno a disculpar. Tio, perdona, però tot això ha sigut demasiado. I llavors començo a preguntar-li per detalls, doncs això. Què va passar exactament? On estava? Estava parlant amb mi, m'explicava que havia sortit a córrer, però... I de cop vam sentir aquests sorolls. Semblava que algú l'estés menjant. Va deixar de contestar. Quan l'heu trobat? On ha sigut tot? No sé, què em pots explicar? Vale, investiga un misteri. Ara sí. Mentre tira, on has? Estàs fora amb la Guàrdia Civil. Normal. Li expliques que t'han robat, m'imagino dir que estàs dient-li del bar, premes unes declaracions intentant entendre't, a veure què... Sí. Com acaba això? Com acaba això? La teva maniobra de distracció. Jo li suelto que... bueno, estic parlant allí, sí, m'han robat la cartera. Yo importante médico forense alemán. Li suelto això. Yo importante médico alemán forense.
Vale, però... Així, le suelto. A veure que... Por la Sí. jeta. Por la patilla. Li vols tornar a fer la 13-14, no? Ara l'has volgut fer portar fora i ara li vols fer creure que ets un metge forense a veure si cuela i te fa passar per dintre, no? Que venies... i què fa aquí? Perquè nosaltres estem esperant el metge forense de la zona. Però clar, està tardant bastant. ¿Cómo llamarse este médico forense? Juan... Juan, sí, Sánchez. Juan Sánchez. Juan Sánchez. Yo buen amigo de Juan Sánchez. Sí, gran forense. Sí. Sí. A veure si arriba ja... ¿Qué ha pasado? Hem trobat bueno, ¿Qué ha pasado? no sé si has dit alguna cosa, un cas, una noia desapareguda, l'hem trobat mort al bosc. Bueno, jo no sé si el meu personatge és gaire triquinyueles. No sé, manipular. Weird, though sharp, però bueno, és bastant sharp. Sí que és una mica així liante, no? És una mica liante. Pots Però provar, no. pots provar de manipular. Sí que tiene una mica de manipulació. Claro. Y digo, ¿habéis hecho la prueba 42 HB? Y el miro seriós, no com jo. La prueba 42 HB es muy importante estos casos. Suposo que el que estàs buscant és que et faci passar i que te digui que examines el cos, no? L'estic liant, no? Estic una mica liant-lo. A veure si puc ablandar. Estic fent com si fos una massa de pan de plastelina. Pues no ho sé, jo no entenc. Jo vaig estudiar altra carrera, no entenc de medicina forense ni de medicina en general. No sé, però suposo... No crec. Si no ha vingut a forense no li hauran fet res. Els que estan aquí no... La prova 42 HB de estàndard Germany Standard alemany, clar, no sé si aquí, pero si me dejara ver el cadáver, yo, sí, perdona, la risa es meva, no el personaje. Sí. Dejarme el cadáver podría ser de mucha ayuda ahora. Yo no tocaré nada, pero puedo un poco ver y dar algunas pistas, ¿no? Un caso terrible un caso terrible. Manipula algú. Si torno a intentar a veure si el puc acabar de liar una mica. Torno a intentar aquesta habilitat que tinc, que es diu, mira, diu... Que pots canviar charm per sharp. La habilitat es diu, ¿ves? Todo encaja. Puedes utilizar agudeza en lugar de encanto cuando tratas de manipular a alguien. Pues eso sí. Una mica... Utilitzo molt termes tècnics. Sí, la prova... Coño. Joder. Coño, si tinguessis la millora sería un éxito mejorado. Vale, pues con... La H42B, esta técnica... Pues... Hombre, pues sí. Passi dins y... No tocar nada. Yo solo ver y puedo decir... Te fa passar per dins. Tu, Meseo, què és el que vols averiguar? Les preguntes... Jo et diré les preguntes d'investigar un misteri, que és el que has fet tu ara. Bàsicament li preguntava sobretot pels detalls d'on l'havien trobat i quan. Vale. O sigui, seria... Què ha passat aquí? I quin ha sigut? Pensa que tens amb un 10 tens per a 3 preguntes. Vale. Què ha passat aquí? Pues ha passat que han trobat... El que saben ells és que han trobat a ta germana, no han vist rastres de talls, ni d'estrangulament, ni res de res a simple vista. No saben com ha mort. L'únic que es veu a simple vista és això, que està com momificada. És com un cascarón buit. Esta és la primera.
Lo... Vale, lo del mòbil li he dit amb ell, vale. A Triof, vale. Què més vol saber aquí? Què s'hi amaga aquí? Què feia aquí? On ha anat? Què pot ferir-lo? Què pot fer? Quin tipus de criatura és? Clar, seria més això, No sé si quadra res en el que et puguin... que pot ferir-lo una mica seria, no? Que li pot haver fet això, què és el que hem trobat, si era un bitxo amb dents, si era més gran d'un insecte, si era... És aquí el tema, que no hem trobat res. Hem trobat el cadàver, però no hem trobat la manera com ha mort. Vale. Per això estan esperant al forense que li faci una autòpsia i pugui averiguar què nassos li ha passat. I la companyia telefònica no pot localitzar el seu telèfon en el moment en què es va tallar la trucada. Sí, doncs de fora a tu i Triof te diu sí. I segurament està actiu encara, no han passat tantes hores. Ara hem demanat a la companyia telefònica a veure si ens pot donar la ubicació. Però clar, això porta les seves hores, no és tan fàcil. Sí. Però el cos on estava, que això sí que m'ho has poder dir. El cos, l'últim mateix que sabia Triof, que l'han trobat a la carretera que s'allunya de Barracín no cap a Teruel, sinó diria cap a l'altra banda, que aniries cap a les pintures rupestres o allí, una cuneta apartada, estava allí justet al final del bosc, però que allí no és puesto de pas per córrer. Allí per algun motiu ha acabat allí. Però no ha sigut allí en l'atac. No s'ha vist res. I el mòbil no s'ha trobat. El mòbil no estava al lloc on han trobat el cadàver de ta germana. I no l'han trobat encara. Mira. Diguem que s'hi amaga aquí. Gastes un segon si diria que s'hi amaga aquí. Vale. Un segon o un tercer, no sé, un segon diria jo. I el teu amic Pedro te fica, agarra, tanca la porta i fa te. Fica molt de ta germana damunt. Ho vaig trobar jo. I ja està al camí de la Collada Alta. A la vora del Pi Gran. Allí vaig trobar el mòbil. Per allí sempre corria ta germana. I tu, Darrow, sentes la porta com... Bueno, perdona, tu i Triof veus entrar la Guàrdia Civil, te gires, sents un soroll i entra la Guàrdia Civil amb Jonàs. Acosto a escoltar què diuen. I veus que el guia, el noi, parla amb un dels... crida un dels que està parlant amb tu, s'apropa allà amb ell i parla amb ell. Ah, sí, el saluda. Pot decorar bastant. Oh, i tant, pots. Faig jo conec l'entrenament de la CIA. Faig un gesto com dir, escolta, que... No, queda't una mica aturat perquè això... Com per donar-hi una senyal de que m'estic fent passant per un altre, no? O alguna així, que es quedi una mica a la guai, que no intervingui, perquè pot ser pitjor. Llavors faig un gesto així de la CIA, bueno, perdó, aquest no, un gesto que fan ells, així, i el miro, no? Mentre estic entrant. I te guien cara allí. Tu, Darrow, sents la porta. Sents passos que s'apropen cap a la porta. Cap aquí sentes passos i veus que parlen. I aquí aquest passillo massa cosa no havia. Perdó, què m'has dit? Que no? Que en aquest passillo massa coses més per anar no havia. Que possiblement igual... Ja. Vale, doncs busco un lloc on amagar-me.
Quin lloc trobes on amagar-te? El muerto. Home, a veure, estan en una morgue... Clic. Uy, me cojo dentro y tiro puesto. És una mica així, no? Però vinga, va, anem a fer veure que ens hem mort. Molt bé. I t'amagues allà dintre. Perfecte. Deixo un palet obert per poder veure i escoltar. S'obri la porta i veus que entra Jonàs amb el guàrdia civil. El cabronasso de Jonàs l'ha liat al guàrdia civil, l'ha fet sortir fora, ara està aquí dintre amb Aquest ell. guàrdia civil, la veritat, que el jubilin ja. I això que és jove, imagina't. Li està fent lo lío que no veiguis. I veus que Jonàs s'apropa al cadàver. Jo faig, me trec la gorra, trec el meu boli amb el ganivet ocult a la ploma, desenrosco, trec el ganivet, digo, acero alemán, el mejor para autopsias. I miro on està el cadàver. Clar, i què veig? Dos bultos? No. Saps el típic de les sèries que hi ha diversos cubicos en la porta per ficar el cadàver dintre perquè no olori una miqueta tancat, no? Com si fos un nínxol, però amb porteta. Amb la bandeja que surt i així poden reconèixer si l'han de fer un reconeixement en algo, pot tenir allà dintre. En aquest el tenen perquè estan esperant ara, l'han deixat aquí damunt perquè ha de vindre teòricament en breu a fer l'autòpsia. Si no l'hagueren ficat aquí dintre en un d'estos cubículs per a... No en tenen gaires, igual n'hi ha 6 o 4, però... Le digo al guardia civil, escolta, ¿dónde está el cadáver? Aquí damunt. Rápido. Aquí damunt. Està damunt de la taula, el cadàver de la noia. Ah, com has dit, a un nicho d'aquells No, congeladors. claro, és on s'ha ficat Darrow. Vale. Darrow s'ha Pues fotut allà dintre i ha fet la porteta allí i ha dit... Ai, Bueno, que no m'apropo al cadàver i el miro. Però està destapat o està allí, a la amb bossa? la roba, veus que hi ha bastantes mosques. I té un algo aquí al costat, com si s'hagués trencat la pell o algo, clar, i veus? I és com si fos... L'expressió que va de fora és com si fos cruixent. Digo, rápido, un mechero para la prueba 42B. ¿Tiene un mechero? Suposo que tu Tráigame un mechero. vols que piriga, no? Suposo. Suposo que vols que piriga. No, estic fent el teatrí. Estic liant-la perquè ja... Tráigame un mechero, rápido. Vale, doncs treu allí fumet. Tinc. I llavors m'apropo a la pell aquesta. Estic fent teatro, ara estic enganyant així, això no és res. Esto no es la prueba correcta, pero con el mechero puede servir. Podemos tener alguna pista. I tallo una miqueta la carn d'aquesta carn i què passa? Aprofites... No, això, que veus que ja surten algunes mosques, però, bueno, hi ha moltes mosques. M'agradaria agafar alguna mosca. Agafo una mosca, intento... Sí, és una imatge una mica boja. Sí, són així pegalentes, els d'estes allò que estan per aquí, inclús a vegades agafes allò i dius... Bueno, tallo la carn y cremo el mechero. Efectivamente esto ha sido una muerte del... Es difícil de explicarle, ¿no? Su compañero esto. Dígale que la prueba ha sido positiva cuando venga el forense. La prueba ha sido positiva. Es complicado. Muchos balances químicos, muchos elementos. Positivo. Realment vols provar d'intentar averiguar alguna cosa d'aquí? Sí, déjame mirar un poco más. Miro a ver si té, jo què sé, això és molt raro, jo no... Vinga. Però començo a mirar a veure si... Que és pell sec. Té forat, li han clavat uns ullals al coll o... Investiga un misteri. Sí. Estirat? Ah, sí. Ah, perdó. Investiga un misteri. Això està... Els generals. Investigate a mystery. Sí. Investigate a mystery, ok. Flexible alternativa o normal? En principi és amb Sharp, que és el que tens tu bé. Sharp, no? És el que tens tu bé? Sí, Sharp. Bueno, tens una pregunta.
Què ha passat aquí, quin tipus de criatura és, què pot fer, què pot ferir-lo, on ha anat, què feia aquí, què s'hi Quin tipus de amaga. criatura és? Quin tipus... És el primer que m'assalta al cap. Això, quin tipus de criatura? Clar, el problema és veient-lo cadàver és complicat que sàpigues quin tipus de criatura és. És complicat. Home, li he xuclat la sang, no? Això... No vull dir que... Bueno, jo penso això. I jo crec que aquí et puc dir que s'hi amaga. Que seria coses que no són ocultes a simple vista, que s'hi amaga. Que seria on podries donar més cosa. En què s'hi amaga, puc dir que al estudiar el cadàver vas movent una miqueta la roba i tal, vas mirant, i trobes no al coll, és com per aquí, com per a... com si fos per aquí la cadera o així, la cadera. Ha entrat algo com a molt fi, com si fos una espècie, no és un ullal, té que ser com una espècie d'agulla, però no és una agulla. Era massa vasto. La manera de fer, és petita la ferida, les teniu que buscar. Però veus que és vasta, no és fina com una agulla quan et punxen. I això pareix que sigui... Podria ser això que fos el que li ha amagat, el que l'ha matat. I per aquí està la zona tota com enrogida i està a la vora d'on sortien les mosques. I mirant aquestes mosques... Sí. Toques. Però surten de dintre aquestes mosques. Toques. Sí, no? Entès? Sí. Toques i veus... Toco per allà, a veure... Toques i veus que surten diverses estilles de fusta. Puc guardar-ho, això? Bueno, m'està mirant el... Sí. Jo miro el guàrdia... No es maregi. No es maregi. No cal que miri. I agafo les fustetes aquestes. Tot el que pugui agafar una miqueta així m'ho guardo. Sempre porto un... No, ho guardo. Ho agafo a la mà així, la mosca, volia agafar. Vale, penseu una cosa, que aquest joc també hi ha màgia. Hauríem de parlar cadascú com ho fa servir. Perquè recordeu que me podeu tirar per a coses difícils o humanament impossibles. Està aquest moviment com per això. I si us pareix bé, tu i Triof, si fessis màgia, ho veuria més com enginys tecnològics que ha fabricat la teva agència. Més que un mag a l'ús fent conjurs, jo crec que te veuria més amb alguns aparatejos. Penso jo. Si tu em dius el contrari, cap problema. Jo és una oferta que et faig. Per donar-li un color diferent a la resta. Faries màgia però d'una manera diferent. O no ho veus així? Ho veus una mica diferent? Perquè igual ho veus diferent. No se m'acut quin aparell podria fer servir. Això... Que no dic que feu servir màgia ara, Us ho recordo, perquè com que estem molt investigant un misteri a priori normal, penseu que hi ha l'opció de màgia, si en un moment donat ho mireu. Vale. Ja tu has vist això, Darrow. Pareix que ha trobat alguna cosa. Està mirant i pel que veus allí pareix que Jonas ha trobat alguna cosa. No saps el que és, però ha estat mirant allí i aquella mirada la coneixes. Umeseo, tu vius igual al mòbil de ta germana i t'ha dit on ha trobat el mòbil de ta germana.
I en aquell moment marxem d'aquí i veiem on va trobar el mòbil de ta germana. Al teu cap veus aquell pi. Però no ho veiem al teu cap, ho veiem allí. I prop d'allí, a uns centenars de metres, una parella d'excursionistes passejant. Estan allí perquè són joves, enamorats. Es fiquen a mirar... Mira allà... Mira aquell ocell d'allà és un petirroig. I estan allà mirant i... De cop ells tiren per atràs. I se torna a sentir el soroll que va sentir el mòbil. I ho deixem per avui aquí, per aquí. Molt I bé. ara la pregunta és, això és un pressentiment Això amb bona tirada, amb tirada regular, amb tirada xunga? no, això no és un pressentiment. Això us he mostrat una imatge fora d'escena. Que és una de les coses que pot fer el màster en aquest joc. Passa que no ho dic, vaig a fer este moviment, però és un moviment que pot fer el màster. Ensenyar-los algo fora d'escena, que els ports dels personatges no saben. Diu, això ho ensenyo als jugadors. Que en un moment donat poden trobar la manera d'usar-ho. Però, al principi és algo que ensenyes als jugadors. Vale? Està guai. Vale, sí, guai. Pues a mi m'ha semblat perfecte que ho comparessis ara, perquè m'estava Sí. quedant grogui. No, ja feia un rato que Sí. estava mirant com quadrau, però no ho veia i dic, bé. La veritat és que s'ha fet tard al final, a veure si la pròxima vegada... Pues no, Podem reseños. Primer de tot, despedimos. Un Bueno, plaer. merci. I moltes gràcies per haver vingut. No, a tu. I quedem aviat i continuem aquesta partideta. I tant. Bueno, una abraçada. Vinga, adéu. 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 Adéu.